Bé, en primer lloc dic que em sembla superinjust que el Miqui tingui el micro de Madonna I em toqui aquest, però amb dignitat ho portaré. Llavors, com deia la Maria, és l'última sessió del cicle. Era una sessió que vam decidir que la deixàvem oberta per veure com havia anat la resta del cicle I per tant vam triar el títol més gris que podíem triar I més comodí, I per això es diu així, en plan, quan arribi el moment ja valorarem què està obert I què creiem que val la pena recollir, d'acord? Com deia la Maria, el que farem serà bàsicament acabar de reflexionar sobre l'espai, en quin punt està el debat, veure com alguna precisió conceptual, algun debat que s'ha obert I que volem recol·locar, que no tancar, I finalment en Miquel farà la part de com aplicar la interseccionalitat a l'activisme I a les organitzacions socials. Fins ara hem estat mirant molt la mirada, l'hem posat cap a les administracions públiques I ens sembla que en aquest espai també està bé com mirar cap a l'altre cantó I la gent que esteu especialment en temes d'activismes I moviments socials també ens puguem plantejar com s'aplica aquesta mirada cap a dintre. Llavors, jo crec que aquest espai que hem compartit tenia una sèrie de complexitats que crec que està bé compartir. En primer lloc, la complexitat de l'espai. Estem reunint tot de gent amb diferents bagatges, formacions, trajectòries, interessos, en un espai poc amable per discutir, per parlar I amb poc temps per poder-ho fer, però dins de les condicions vam preferir obrir al màxim I que tothom qui volgués pogués venir, que no pas fer formats més petits. En tot cas, sí que hi ha aquesta dificultat. Aquesta vegada, com altres vegades, farem un espai de preguntes al final, però assumim que és un espai a vegades poc amable I que hi ha gent que es pot sentir cohibida. I per això també, si hi ha gent que no vol intervenir en veu alta, sap que pot fer-ho en paperets, no? Estan per aquí, si voleu intervenir, perquè us cohibeix fer un veu alta. Un altre tema, una altra complexitat té a veure amb el mateix tema. El tema de la interseccionalitat és un tema que està molt viu a nivell de debat teòric, però és un debat teòric, podríem dir, molt heterogeni. No hi ha grans consensos de com definim què és la interseccionalitat, en com definim els conceptes, per tant, és un debat, d'alguna forma, relliscós. I a part d'això, tenim un altre tema, que és que com hem dit des del principi, l'aplicació de la interseccionalitat a la pràctica és un tema molt nou. I de fet, en aquest sentit, el projecte d'Igualtats Connectades està volent avançar en aquesta línia de dir, molt bé, com sortim del debat més teòric I anem a la pràctica, d'acord? Però, efectivament, hi ha molt camí per córrer perquè encara ens falten molts referents. I d'altra banda, tenim el tema de com manegar les expectatives. Crec que amb el tema d'interseccionalitat s'ha generat com molta expectativa. Jo recordava que a vegades quan fèiem xerrades com la interseccionalitat era la forma d'acabar elegantment una xerrada. Perquè deies, I al final la resposta és la interseccionalitat. I tu quedaves tan ample, marxaves I la gent deia, oi, quina paraula, no sé què, què deu voler dir, que interessant. I fa poc crec que hi ha hagut aquest gir. I recordo que quan ens van venir a buscar la Mercè I la Tere I l'Àlex I companyia ens van dir en plan, bueno, però com es fa? I volem fer un projecte, però volem fer un projecte que sigui aplicat I concret. I va ser en plan, ostres, finalment no tenim més remei que començar a investigar com coi s'aplica. Ja no quedes bé amb quatre paraules teòriques, sinó que ens hi hem de posar. Quan ens hi hem posat, jo crec que hem vist com diferents tipus de reaccions. D'una banda, jo crec que hi ha molta gent que ho ha vist com una oportunitat. Una oportunitat de veure nous marcs, de qüestionar-se, de tenir altres punts de vista, de veure formes d'abordar conflictes o problemes que ara mateix no identificava o posar paraula a malestars que estaven allà, o fins I tot que li ha reforçat coses que ja estaven fent I a vegades intuïtivament I que d'alguna forma ja estaven aplicant aquesta mirada sense haver-la teoritzant ni passar per grans lectures. També és veritat que a vegades el que ens trobem també són resistències, perquè la interseccionalitat el que ve és a qüestionar la lògica actual de treball I per tant això ens pot qüestionar o la lògica amb la qual ens estem polititzant o ens estem mobilitzant perquè de cop ens qüestiona la idea del subjecte polític que potser estàvem molt còmodes I molt a gust amb el nostre subjecte polític net I polit I de cop la interseccionalitat ens ve a començar a veure problemes que té aquest subjecte polític I per tant efectivament ens pot generar resistències I d'altra banda
com us deia, aquest tema com de la pèrdua de brillantor, no? Abans com deies interseccionalitat I et quedava com aquesta cara estupenda, no? I quan de cop ho baixes en el terreny, doncs veus que les coses potser no brillen tant, però alhora ens estan donant eines concretes que ens permeten avançar. I a vegades són eines humils, a vegades són coses senzilles que s'han fet en determinats, no? Pensàvem en alguns exemples de la DESI, no? Els exemples de la DESI, que de l'anterior, de fa dues xerrades, a vegades eren coses senzilles, amb poc pressupost, però que aconseguien fer determinats girs en aquella mirada, no? O aspectes que ens va plantejar la Maricela Montenegro a l'última, no? Vull dir, per tant, a vegades són efectivament coses senzilles que no ens sembla que siguin per tant, però que estan generant petits canvis, no? Per tant, això, és a dir, com maneguem les expectatives I com fem aquest pas per transformar aquests conceptes tan brillants en realitats concretes I pràctiques, que potser ens frustren una mica si tenim una expectativa molt alta, però a la pràctica ens estan donant eines concretes per avançar. Pel que fa a la part conceptual, molt breument, volia recuperar una definició d'interseccionalitat de la Marta Cruells, que és una va fer la seva tesi sobre interseccionalitat I va tenir la sort després d'haver-la d'aplicar a l'administració pública, en el seu cas a l'Ajuntament de Barcelona. No? I per tant, això ha fet que sigui un coneixement molt ric, perquè d'una banda hi ha com el bagatge teòric, però després l'experiència pràctica del treball a l'administració. Segons ella, la perspectiva interseccional l'entén com una eina conceptual capaç de visibilitzar I analitzar la desigualtat complexa. Ens ensenya de manera afegida els límits d'aquelles pràctiques polítiques I jurídiques que fragmenten aquesta realitat I que obliden les interaccions tant en els processos de producció de la desigualtat com en els efectes dels mateixos sobre grups I individus. Per tant, volia reforçar la idea d'eina. Per tant, la interseccionalitat ve no per fer veure que parlem molt raro o perquè queda molt bé o perquè ens complica molt, sinó són eines que ens ajuden, eines conceptuals, metodològiques, d'anàlisi, que ens han d'ajudar a poder fer una intervenció més complexa. Perquè hi ha desigualtats que des de la perspectiva que estem treballant ara, que és sobretot una perspectiva molt segmentada, se'ns escapen. Hi ha aspectes que no estem podent veure perquè tenim aquesta mirada segmentada. En aquest sentit, reconèixer que la interseccionalitat d'alguna forma està anant a contracorrent de dues dinàmiques molt habituals a l'administració, que són nosaltres treballem per la ciutadania, no? Com les polítiques que pretenen treballar per la ciutadania en general, I si tu preguntes, bueno, I qui és el ciutadà general? Doncs no existeix, no? Per tant, sempre que estem pensant en la ciutadania en general estem fent biaixos I ens estem perdent gent, per tant, la interseccionalitat ens diu la ciutadania en general no existeix, per tant, més val que tinguis en compte com afecta en diferents grups les polítiques que estàs fent. I en segon lloc, també d'alguna forma qüestiona, després veurem com, les polítiques segmentades. No? La idea de, no, és que jo només treballo eix home-dona, només treballo l'eix ciutadania o origen, o només treballo l'eix LGTB. Perquè d'alguna forma aquestes polítiques també poden caure en l'error de generar també un subjecte polític estàndard. No? La dona, qui és la dona, qui és el gai, qui és la persona migrada. No? Per tant, hi ha el risc, quan estem fent aquestes polítiques segmentades, d'acabar creant un subjecte polític que també genera exclusions I alhora ens pot dificultar tenir en compte el creuament d'eixos. No? Perquè, com hem vist repetides vegades, les persones no som només persones migrades o autòctones o només persones lesbianes, gais o trans o només homes o dones, sinó que a la pràctica tothom és tot això a la vegada. D'acord? I per tant, si només estem treballant exclusivament per eixos, ens pot costar entendre la complexitat de les nostres vides en què tots aquests eixos estan segmentats tota l'estona I nosaltres som tota l'estona tot això. D'acord? Per tant, aquí recordar la idea que plantejava la Maricela de no hi ha gent interseccional I gent que no ho és. I no hi ha gent més interseccional que altra. Tothom és interseccional, perquè tothom té sempre una posició en relació a tots els eixos de desigualtat. Llavors, en relació als eixos de desigualtat, per avançar en conceptes, això, quan parlem d'eixos de desigualtat, parlem
de divisions a partir de les quals es genera un accés diferent, desigual, als recursos. D'acord? Per tant, tot el que estem dient d'eixos de desigualtat estem parlant d'això. Quan hi ha una divisió a la societat que genera un accés desigual als recursos. Recursos que poden ser econòmics, poden ser reconeixement social, pot ser capital social, pot ser prestigi, d'acord? El que sigui. Però hi ha uns eixos que en generen unes desigualtats. Habitualment, els que hem treballat més de l'administració i també a nivell de moviments socials serien temes com classe social, diversitat funcional, diversitat religiosa, sexual i de gènere, edat, étnico-racial, origen, gènere... D'acord? Hi ha algunes que són estructurals i que establim com a elements, que hi ha serveis de l'administració que ho cuiden, hi ha diferents marcs legals, etc. En relació als eixos, volia com puntualitzar alguns aspectes que recullen coses que han anat sortint. En primer lloc, des de la perspectiva interseccional no hi ha la noció de hi ha uns eixos prioritaris a altres. D'alguna forma, la perspectiva interseccional qüestiona les posicions teòriques, com per exemple el marxisme més ortodox, que el que ens deia és, no, tot és classe. I quan venien les dones marxistes deien, bueno, després, no? Quan haguem acabat la revolució ja estarà tot resolt. I també algunes branques del feminisme que parteixen del gènere com la prioritària sempre, no? Per tant, la interseccionalitat diu, no, en funció del context i la situació cal veure quines són els eixos que són més rellevants. D'altra banda, aquí hem posat èmfasi en els eixos de caràcter més estructural. Els que he anunciat jo eren els que tenien un caràcter més estructural. Però com parlava la Maricela a la intervenció de l'altre dia, ella deia, és que a vegades hi ha eixos que no són estructurals i que en un determinat context poden ser molt rellevants. I va sortir l'exemple de, en un institut l'aspecte físic pot ser molt rellevant i pot generar desigualtats i pot arruïnar una adolescència, no? Determinat el nombre de grans que tinguis per metre quadrat de pell. D'acord? Per tant, hi ha eixos que en determinats contextos són molt rellevants. O, per exemple, en un context de criança, les dones que decideixen alletar i les que decideixen no alletar. Com sabeu, això en determinats contextos pot generar una guerra campal i un qüestionament, un jutjal, unes, no? Per tant, hi ha eixos que no són estructurals, però que en determinats contextos poden generar desigualtats o conflictes. D'acord? Per tant, quan intervenim en un determinat context hem de veure quins són els eixos rellevants. A vegades són aquests que he citat més estructurals, a vegades poden ser alguns de caràcter més contextual. En relació al context, sí, també destacar això, no? És a dir, que com el context ens marca quins seran els eixos rellevants. Per exemple, estem fent un altre projecte que és internacional, on hi ha ciutats on l'eix ser víctima de conflicte armat o ser d'un poble originari, que a més està d'actualitat el tema aquest de l'extermini, doncs de cop passa a ser un tema fonamental, cosa que en el nostre context doncs, no hi seria. D'acord? O passem en un context molt micro on hi ha eixos de desigualtat que a priori no haguéssim tingut en compte que estan operant. D'acord? Per tant, aquí la Maricela va posar molt èmfasi en el tema del context. Perquè és veritat que a vegades la lògica de la posició ens complica i ens pot fer anar per camins que són, jo diria, que contradictoris amb la lògica interseccional. M'explico. Si nosaltres només mirem la posició, aquesta la podríem entendre d'una forma fixa. Val? Jo sóc un tio cis, de classe mitjana, d'una determinada edat, americà, autòcton, no sé què, no sé quantos. No? Per tant, com, vale, cadascú té la seva etiqueta. És una etiqueta més complexa que la que fèiem abans, però acaba sent una etiqueta. No? I per tant, és una etiqueta que podríem dir com pressuposar que és fixa. Què passa si no tenim en compte el context? Us explico a partir d'un exemple. L'altre dia estava a classe i era una classe que hi ha un entorn molt masculí i jo hi ha moments en aquell entorn masculí que no em sento del tot còmode. I especialment si el tema de sexualitat ja l'hem tocat i jo, diguem, he sortit de l'armari en aquell entorn, doncs a vegades no em sento com de tot còmode. Bueno, estàvem en aquell context, en aquella classe, i aquell dia venien unes estudiants d'origen marroquí a explicar un projecte que estem fent. Bé, en aquell context, a priori, jo era com el que tenia el poder, per edat, perquè sóc el profe, perquè els hi poso nota, perquè tinc
se suposa autoritat, etc, etc, no? Doncs bé, comença la classe i alguns dels alumnes nois comencen com a xerrar. Jo dubto de si intervenir o no, si tallar el rotllo. Total, que hi ha un moment que una de les noies que està parlant, la Somia, els diu, escolteu, o calleu o marxeu. I jo semblant, hòstia, gràcies, Somia, perquè em tocava a mi, però gràcies per haver-ho fet tu. Total, alguns nois diuen, bueno, no passa res, callem, però treuen l'ordinador i es posen a fer altres coses visiblement. Però no passa res, perquè una altra de les noies que estava allà, la Rufaida, els diu, perdoneu, podeu apagar l'ordinador? Perquè és evident que no esteu fent res que tingui a veure amb el que estem parlant i és una falta de respecte. Efectivament, tots els nois van apagar l'ordinador i des de llavors va arribar, la classe va anar com una seda. No? Per tant, de cop, en aquell context, les posicions de cadascú de nosaltres, que si haguéssim mirat estrictament de posició haguessin sigut molt clares, de cop resulta que allà estaven entrant temes d'orientació, de gènere, d'origen, d'empoderament de les pròpies noies, que no els hi venia de gust estar en un context que no es sentissin significatiu, i no? De cop el que va passar allà no ho haguéssim pogut entendre sense una mirada que fos molt contextual. M'explico? Val? Per tant, molt èmfasi que ens posava la Maricela amb el tema aquest del context. Bé, en relació als conceptes, jo crec que era això, com ubicar interseccionalitat com una eina i ubicar alguns aspectes d'eixos. Potser sí que voldria acabar de fer èmfasi en un aspecte, amb un eix que em sembla com molt rellevant i segurament no ha acabat com visibilitzant-se de la forma que tocaria, no? Que és el tema de classe social. D'acord? El tema de classe social és un tema que està a l'origen de la discussió de la interseccionalitat, però és veritat que és un eix que moltes vegades acaba passant com desapercebut. Jo crec que acaba passant desapercebut per diferents raons. Primera, perquè estem en un moment del debat teòric i polític en què es porta més parlar d'identitats, subjectivitats i aspectes simbòlics que parlar d'aspectes materials. I crec que és un tema que tenim pendent. No? És a dir, que hi ha contextos, hi ha, per sort, activismes que ho tenen claríssim, però és veritat que hi ha una tendència teòrico-política majoritària que ha posat molt èmfasi en altres aspectes i que els aspectes materials a vegades acaben passant massa desapercebuts. I d'altra vegada perquè és cert que a l'administració no hi ha el servei de desigualtats de classe o d'igualtat de classe. No? Aquí ens podríem embolicar molt, però des del meu punt de vista no hi és, però hi és molt present. I és molt present perquè la forma com estem entenent l'ara l'estat del benestar o succedani de l'estat del benestar que tinguem per aquí té molt a veure amb el conflicte de classe. I com sabem, especialment a mitjans del segle XX, l'estat del benestar creix sobretot per aplacar el conflicte de classe. Per tant, el tema de desigualtats de classe no està nombrat molt explícitament, però està al darrere de moltes de les accions que es fan i de moltes de les polítiques. D'acord? Per tant, però em sembla que és molt rellevant que, sent un tema tan central, a vegades en els debats que fem no aparegui d'una forma tan clara. D'acord? I volia posar-ho damunt de la taula perquè, si no, moltes vegades derivem cap a un altre cantó. Un parell de debats que volíem enfocar. El primer té a veure amb els eixos. No? És a dir, la pregunta seria, si estem d'acord en que la interseccionalitat és una resposta adequada, vol dir que hem de tancar tots els serveis que treballen eixos? Vol dir que tots els moviments que s'articulen a partir de determinats eixos de desigualtat han de caure? Des del meu punt de vista, no. I des del punt de vista de la gent que hem portat a la formació, sens dubte que no. Però em sembla que era rellevant posar-ho damunt de la taula, aquesta pregunta. Per què creiem que no? Perquè el fet de que tots els eixos estiguin actuant d'una forma interseccional no treu que són sistemes d'opressió distingibles. D'acord? Per tant, el patriarcat, el capitalisme, l'LGTB-fòbia, el capacitisme, etc, etc, són sistemes d'opressió distingibles i que creen situacions d'opressió que hem de poder abordar separadament, tot i que els seus efectes sempre siguin interseccionals. M'explico? D'acord? Per tant, per exemple, la prohibició o les dificultats per avortar. Les dificultats per avortar tenen a veure amb el patriarcat i té una translació a la vida de les dones. I efectivament això tindrà uns efectes interseccionals, perquè en funció de la teva classe social, del teu marc cultural,
de la teva creença o no, tindrà uns efectes o no, aquesta prohibició. D'acord? Però és distingible que hi ha diferents sistemes d'opressió, això és una cosa, i l'altra cosa és dir, i tots actuen de forma interseccional perquè actuen sobre persones, i les persones sempre som interseccionals. M'explico? Però des del nostre punt de vista, com que els afecta els diferents sistemes d'opressió són distingibles, jo crec que és interessant que es mantinguin activismes i serveis que treballen en relació a aquests eixos precisament per vetllar de que s'estan treballant aquests eixos d'opressió i perquè poden ser precisament la base per un treball interseccional. Val? Per tant, des del nostre punt de vista, cal que es mantinguin aquests eixos, però que es treballin d'una forma més oberta, més interseccional. D'acord? Però no estem qüestionant l'existència i el treball des d'aquests eixos. I ara us volíem posar un vídeo i després el comentem. The previous part of this video was in my native language. Many people have assumed that when I talk about this being my language, that means that each part of the video must have a particular symbolic message within it, designed for the human mind to interpret. But my language is not about designing words or even visual symbols for people to interpret. It is about being in a constant conversation with every aspect of my environment, connecting physically to all parts of my surroundings. In this part of the video, the water doesn't symbolize anything. I am just interacting with the water as the water interacts with me.
far from being purposeless. The way that I move is an ongoing response to what is around me. Ironically, the way that I move when responding to everything around me is described as being in a world of my own, whereas if I interact with a much more limited set of responses and only react to a much more limited part of my surroundings, people claim that I am opening up to true interaction with the world. They judge my existence, awareness, and personhood on which of a tiny and limited part of the world I appear to be reacting to. The way I naturally think and respond to things looks and feels so different from standard concepts or even visualization that some people do not consider it thought at all, but it is a way of thinking in its own right. However, the thinking of people like me is only taken seriously if we learn your language, no matter how we previously thought or interacted. As you heard, I can sing along to what is around me. It is only when I type something in your language that you refer to me as having communication. I smell things. I listen to things. I feel things. I taste things. I look at things. It is not enough to look and listen and taste and smell and feel. I have to do those to the right things, such as look at books, and fail to do them to the wrong things, or else people doubt that I am a thinking being. And since their definition of thought defines their definition of personhood so ridiculously much, they doubt that I am a real person as well. I would like to honestly know how many people, if you met me on the street, would believe I wrote this. I find it very interesting by the way that failure to learn your language is seen as a deficit, but failure to learn my language is seen as so natural that people like me are officially described as mysterious and puzzling rather than anyone admitting that it is themselves who are confused, not autistic people or other cognitively disabled people who are inherently confusing. We are even viewed as non-communicative if we don't speak the standard language. But other people are not considered non-communicative if they are so oblivious to our own languages as to believe they don't exist. In the end, I want you to know that this has not been intended as a voyeuristic freak show where you get to look at the bizarre workings of the autistic mind. It is meant as a strong statement on the existence and value of many different kinds of thinking and interaction in a world where how close you can appear to a specific one of them determines whether you are seen as a real person, or an adult, or an intelligent person, and in a world in which those determine whether you have any rights. There are people being tortured, people dying, because they are considered non-persons, because their kind of thought is so unusual as to not be considered thought at all. Only when the many shapes of personhood are recognized will justice and human rights be possible. Bé, algú té ganes de compartir com... Què li ha generat el vídeo? Com s'ha sentit, si li ha generat alguna reflexió, algun pensament? És molt bo el llenguatge propi. Suggem estar pel llenguatge. Més reflexions, impressions... Endavant. A veure, jo crec que d'alguna manera potser planteja que cada persona té drets diferents i que tenim el nostre propi valor. Per tant, és a dir, no es tracta de que les
i deixar que es puguin desenvolupar. Simplement, i a partir d'aquí, és a dir, el respecte com a persones, de tothom, absolutament tothom, no? I això, sense apartar-les, aprendre i fer possible que realment desenvolupin, perquè totes i cada una tenen coses especials a portar-nos. Gràcies. Alguna altra reflexió? Sensació? A veure, jo pensava... Per mi la pregunta d'aquest vídeo és: de qui parla l'Amanda? A què interpel·la l'Amanda? Fixeu-vos-hi, si jo us hagués dit ara veurem el vídeo d'una noia jove amb un diagnòstic d'autisme, probablement la nostra expectativa hagués sigut ara ve una persona com a representant d'un grup social específic a explicar-me el seu punt de vista i a fer les seves reivindicacions. Però què fa l'Amanda? L'Amanda parla a la norma. L'Amanda parla, interpel·la a les persones que estem al cantó de la norma, entesa com a persones que tenim el llenguatge natural, normal, que no es qüestiona la nostra definició de persona, perquè ens movem en uns codis que són els considerats normals, no? Els considerats privilegiats. Ara ho lligarem, però em semblava molt important partir d'aquesta reflexió per parlar del debat que volíem enfocar abans de passar a la part més pràctica, que té a veure amb les polítiques identitàries. D'acord? Per tant, l'Amanda tornarà a nosaltres, però anem a situar perquè em semblava com rellevant. Crec que un dels riscos de la interseccionalitat, i que per mi seria contradictori en moltes de les seves aportacions, seria que acabéssim generant microidentitats. No? I per tant, vaig a fer polítiques per noies joves d'origen pakistanès, atees, amb diversitat funcional. No? És a dir, que acabéssim generant, que jo crec que hi és aquesta tentació, anar fragmentant més els grups. No? I per tant, acabant generant microidentitats. Aquest és un debat llarguíssim que ens portaria moltes hores, eh? Però des de com nosaltres llegim i entenem aquest debat sobre la identitat en relació a la interseccionalitat, cal tenir en compte que hi ha dins del debat de la interseccionalitat una crítica molt potent a les polítiques identitàries enteses d'aquesta forma. Per què? Jo crec que perquè, bàsicament podríem dir per tres motius. Primer, perquè les identitats són efecte de poder. Que nosaltres ens distingim com a homes i dones és perquè hi ha un sexisme que ens classifica d'aquesta manera. Que ens definim com a autòctons immigrants o en funció de la nostra classe social o de la nostra sexualitat és perquè hi ha un sistema d'opressió que ens classifica d'aquesta forma. Val? Per tant, després ja veurem què fem, eh? No vol dir que passem de les identitats, però no partim de que són netament l'alliberament de res, és a dir, parteixen d'un marc d'opressió que és les que ens les ha col·locat. En segon lloc, les identitats tendeixen, o poden tendir, ho hem de vigilar que no ho facin, a homogeneïtzar i a essencialitzar. Hi ha el risc de crear la imatge de la dona, l'immigrant, la lesbiana, la... No? Per tant, compte que no acabem generant identitats que a vegades de forma defensiva en entorns on estem atacades sigui molt fàcil com vaig a reforçar la meva identitat com a migrant de no sé quin origen, o com a musulmà, o com a jueu, o com a dona. No? Per tant, tenen aquesta possibilitat de que acabin sent una forma de tancament. I d'altra banda, el fet de que d'alguna forma ens portin a generar aquesta identitat fa que siguin identitats que acaben excloent. Si jo defineixo la dona d'una determinada manera, estic excloent altres persones que es poden identificar com a dones i que no encaixen dins d'aquesta manera. Si jo identifico dona com molt lligat a la maternitat, al cuidar, doncs puc estar excloent dones que no estan fent aquestes decisions, que no estan anant per aquí les seves vides. O si estic vinculant-ho molt a un determinat físic, estic excloent a dones trans, per exemple. No? Per tant, depèn de com estigui fent aquesta definició d'identitat, estic generant una possible exclusió. Per aquests tres problemes, jo crec que
la interseccionalitat ens planteja que hem de ser com ambivalents amb les identitats. És a dir, hem de tenir en compte que poden tenir aquests riscos, però alhora, aquí hi hauria debat, però la perspectiva que ens sentim més còmodes, alhora les identitats és cert que ens poden servir també políticament. Val? És a dir, que nosaltres diguem home i dona són categories del sexisme, no vol dir que les puguem ventilar així com així i pretendre que deixaran de tenir realitat. Les categories home i dona, pel 99% de la població, continuen definint-les. I per tant, continuen generant realitat. I per tant, per molt que les esborrem, perquè és un efecte de poder, no deixaran de generar realitat. M'explico? Per tant, ens diuen de nosaltres. I d'altra banda, les identitats, si les utilitzem d'una forma crítica, són eines que ens poden servir per trencar normativitats, per visibilitzar experiències que estan fora de la norma o que estan amagades. D'acord? Per tant, les categories, especialment de grups oprimits o invisibilitzats, són eines molt potents. D'acord? Però per tant, sempre jugant amb aquesta ambivalència, de dir, compte amb les identitats, no les donem per descomptades, perquè tenen efectes de poder que poden ser negatius, però mirem si les podem rescatar amb fins polítics determinats que ens permetin qüestionar el marc de relacions de poder tal com està establert. Llavors, d'alguna forma, el que, quan estàvem intentant veure quines diferents perspectives, o quins, quan analitzem els projectes, quin tipus de projectes veiem, en relació a la interseccionalitat, veiem d'una banda projectes que el que fan és reforçar la diversitat dins de la categoria. No? Per tant, dins de polítiques públiques o dins dels activismes, trobem accions que podríem dir que van en la línia de la interseccionalitat, que el que fan és dir, escolta, partim de la dona o persones migrades o persones LGTB, però volem reforçar que no és una identitat homogènia. I per tant, anem a reforçar quines són els altres eixos que hi ha darrere. I per tant, no anem a pressuposar que la dona és una i clarament delimitada, sinó que la dona és una eina que ens serveix per visibilitzar i criticar i mobilitzar, però que no la donem per descomptat i que som conscients i volem fer explícit de que les dones són a la vegada en relació a l'origen, a la sexualitat, a la classe, etc. Per tant, hi ha una línia de projectes interseccionals que el que fan és això, em mantinc en l'eix, però treballo molt una posició davant d'aquest subjecte polític que sigui complexa i que incorpori els altres eixos. Hi ha una sèrie d'altres accions que el que fan és mostrar com podem sortir del nostre eix i trobar punts de confluència. Aquí veurem diversos exemples a la part d'en Miquel. D'acord? Però per tant, com una entitat o un servei que treballa un eix es posa al costat d'un altre servei o una altra entitat i busquen punts de confluència que d'alguna forma desplacen aquella centralitat. D'altra banda, hi ha projectes que el que fan és dir, escolta, el que veiem és que les nostres polítiques han invisibilitzat o no han vist determinats col·lectius que estaven molt amagats. Per exemple, persones no heterosexuals d'origen marroquí. No? Per tant, ostres, ens adonem que hi ha determinades interseccions que no li hem posat la mirada. No? I per tant, són projectes que ens ajuden a explorar què passa i què podem aprendre de les realitats de determinades interseccions. I finalment, i aquí és on ens ve la manda, la transformació dels marcs. És a dir, la part de la política interseccional que s'aparta més radicalment de la política identitària és les polítiques i les accions que ens ajuden a repensar la norma. D'acord? Com, a partir del vídeo de la manda, podem reflexionar sobre què és el llenguatge, com ens relacionem, què definim com a persona adulta, quines conseqüències té no estar definit com a persona, quines violències, quines negacions incorpora no estar definit com a persona, com des del feminisme no només es tracta de comptar quantes dones van a quines accions, sinó com des d'una perspectiva feminista podem repensar què entenem per cura, com des d'una perspectiva intercultural podem repensar l'espai públic, que partim de la base majoritària de que el millor que li pot passar a l'espai públic és que estigui net i desocupat. No? I què passa quan arriba gent d'altres orígens que té una altra noció de l'espai públic i el vol utilitzar i de cop tenim els veïns queixant-se, etc. No? És a dir, bueno,
Per mi, la part més potent de la interseccionalitat és quan el que fem és creuar perspectives que ens permeten canviar normes. D'acord? I per tant, aquí és de la part on més clarament ens estem apartant del risc d'estar creant noves identitats, però més específiques. Deixo la paraula en Miquel i tot el que vulgueu després de debat, reprenem i avancem. Però de moment avancem amb la part d'en Miquel, que també ens ajudarà a veure aspectes més concrets d'aquests elements que us deia ara. Molt bé. Jo sóc la persona que té el privilegi del micròfon de diadema. Bueno, bona tarda. La meva feina és una mica explicar tot això que porteu setmanes treballant sobre com incorporar la interseccionalitat a les polítiques públiques, en aquest cas les polítiques locals, que és molt interessant, però després hi ha una altra part que probablement, bueno, intentaré justificar per què, que probablement és el moll de l'os, que és la societat civil quan s'organitza i quan reivindica com s'organitza. I perquè és especialment rellevant que la perspectiva interseccional sigui un element que es tingui en compte també les organitzacions socials. Llavors, d'alguna manera és un bucle, perquè efectivament les polítiques públiques responen a les demandes de la ciutadania moltes vegades. Si les pròpies demandes de la ciutadania no estan en una lògica interseccional, per què hauria d'estar en un ajuntament? No? O sigui, per què l'Ajuntament de Terrassa ha de fer un procés per tenir una forma de pensar la seva pròpia organització interna de forma més interseccional si té un moviment associatiu que el que li demana és accions parcel·lades i segmentades? I per això és un peix que es mossega la cua. Probablement, si un ajuntament també fa aquest procés, d'alguna manera convida i fa, diguéssim, que el seu propi teixit associatiu pensi d'una altra manera. I al final es retroalimenten, no?, aquestes dues esferes de la política. Bueno, existeixen molts tipus d'organitzacions. Existeixen organitzacions que el que les vincula són els eixos, és a dir, si són dones, persones LGTB, persones migrades, joves, etc. Existeixen organitzacions que treballen al voltant dels àmbits, és a dir, doncs, que treballen per l'educació pública, el 03, una setmana de vagues generals múltiples sectors, serien gent que s'organitza al voltant dels àmbits, i estarien les organitzacions al voltant del lleure, que potser algú no les pensa com organitzacions socials, però jo vull pensar que sí, des de doncs, els castellers, les castelleres, les lligues esportives, el club de no sé quantos del manga, del no sé què, bueno, és que no tenen explícitament una missió de transformació social, però d'alguna manera construeixen comunitat a la nostra societat. No? La interseccionalitat es pot aplicar amb tots aquests tipus d'organitzacions i vosaltres podeu dir, bueno, però esto, vale. Bueno, ara jo intentaré fer un exercici de concretar per què dic això. I en aquesta presentació he decidit ser molt il·lustratiu. No serà una presentació de grans continguts, sinó que intentaré explicar-vos coses que li han passat a la gent intentant fer això. Posaré molts exemples amb el temps que tinc, que em sembla que poden inspirar coses en vosaltres. Val? Per tant, ja veureu que no és una cosa molt tècnica. Bueno, jo penso que la interseccionalitat és una eina que pot fer les nostres organitzacions siguin espais més inclusius. Per què? En principi, tota entitat, si ho ha fet una mica bé, vull dir que jo mai ho he fet, però es veu que si ho fas bé, doncs hauries de fer-te els estatuts, l'acte fundacional, i el tesorero, el vocal, molt bé. En aquests estatuts, en principi, has de contestar preguntes molt importants, que és quina és la teva missió a la vida, no? O sigui, quin és el problema que tu identifiques i com és la població en la qual tu vols incidir. Llavors, en aquests dos nivells hi ha molta feina que ja podríem fer aplicant una mirada interseccional, que no necessàriament vol dir fer després grans revolucions, però fer-nos una pregunta a nosaltres mateixes. Us explico coses que han passat. No? Aquesta és una cosa que m'ha passat a mi personalment. Jo treballo en un projecte que, entre altres coses, és un projecte de generar espais de lleure per adolescents, gais, lesbianes, trans, bisexuals, intersexuals, etc. I un dels projectes principals d'aquesta història són unes colònies d'estiu, que es diuen oasis. Llavors nosaltres fa 4 anys que fem aquestes colònies i quina era la definició del problema que vam fer i fins i tot de la nostra població? Nosaltres vam dir: el col·lectiu d'adolescents LGTB està en una situació de vulnerabilitat, en gran part perquè tot l'accés, diguéssim, als recursos, a la comunitat, etc., està en una lògica molt adultista. A més, aquesta gent es troba en una situació molt concreta, i és que passa 8 hores al dia amb una gent que no ha triat, amb un espai en concret, etc. I per tant, bueno, és una població especialment vulnerable i anem a fer un producte que faciliti una mica la vida a aquesta gent, que tinguin referents positius, que coneguin altra gent LGTB adulta, doncs que la vida doncs no ha sigut tot un desastre, una tragèdia, sinó que en moments que han estat bé. No? És un projecte d'empoderament. Llavors nosaltres fem això, ja fa 4 anys que ho fem, i llavors doncs, quina és la cosa que ens passa? Que, bueno, clar, allà ve gent que és LGTB, però això és el de menys.
És el de menys que li passa a aquesta gent. O sigui, la gent li passen coses en relació a una multiplicitat d'elements que nosaltres som gent, tots els professionals que treballem aquí, som gent experta en tema LGTB. Però clar, allà hem tingut, doncs, molt, cada any hem fet milions de formacions internes perquè clar, tu saps de LGTB, però llavors la gent que et ve no és només de LGTB, la gent ve d'un CRAE, la gent és autista, la gent té una família que no pot i no entén perquè no parla la llengua, firma l'autorització dels drets d'imatge del vídeo del no sé quantos, la gent no té manera de que la portin a les colònies perquè els seus pares estan a l'atur. I aquesta és la gent que ve, no venen els de LGTB, aquests no venen. Venen uns que a part de ser LGTB tenen una diversitat al·lucinant que fa que per molt que tu estiguis format en aquest tema és absolutament és insuficient per treballar amb aquests adolescents. El que els hi passa no és que els hi passi perquè són LGTB, els hi passa perquè estan atravessats per moltes coses. Per tant, la nostra hipòtesi prèvia de definició del problema estava profundament sesgada i per tant nosaltres hem hagut de transformar, i bueno, ens en sortim com podem, transformar la nostra manera de relacionar-nos amb aquests adolescents que els estaven parcel·lant. Aquí només venim a parlar d'això, bueno, ja, però si a aquesta persona li estan passant 50 coses i nosaltres no podem parlar de l'empoderament per combatre l'homofòbia. No? Aquest seria un exemple de com tu has definit un problema, generat un projecte i ara l'has de refer, perquè està molt bé, però la vida no existeix, l'adolescent LGTB no existeix. Existeix l'adolescent LGTB blanc de classe mitjana amb pares que parlen idioma, que l'apunta a les colònies en tu cabeza, però aquest no és el que s'apunta. No? Us volia també posar un altre exemple de com definim la població. Aquesta és una cosa que va succeir amb aquestes jornades, diguéssim, aquestes jornades catalanes que es van fer de rememorant el 40 aniversari de les jornades catalanes de la dona, es van fer unes jornades feministes que es deien radicalment feministes. Llavors, bueno, jo amb aquestes jornades vaig anar amb una de les xerrades que feia un col·lectiu que es deia Associació de Gitanes Feministes per la Diversitat. Una de les particularitats d'aquestes jornades és que eren un espai no mixta, era un espai on podien anar dones, lesbianes i trans a les activitats que es feien. I jo entro en aquesta tarjeta, digamos, com a persona trans, em van deixar entrar. Llavors, la qüestió és que els homes que no són trans quedaven exclosos, fins que era un consens generalitzat i que la gent compartia. Llavors aquesta entitat, que la seva forma de fer, la seva presentació pública està basada en una performance que està intercalant el cant, diguéssim, o la música, el flamenc, amb una explicació de la història de l'opressió del poble gitano, comença la seva intervenció i diu: "Bueno, nosaltres avui no podem fer la nostra activitat perquè ens falta la meitat del nostre col·lectiu. Entenem que per vosaltres és un espai de seguretat i enteneu que és important fer unes jornades feministes no mixtes, però la nostra entitat, nosaltres per exemple, la persona que toca el cajón avui no podrà venir i per tant us perdreu una cosa del que nosaltres som. I la persona que acompanya amb les palmes, la companya que cantarà, tampoc ha pogut venir perquè vosaltres heu decidit que el més adequat era organitzar aquestes jornades entorn a la no mixticitat. En el nostre cas sentim que hi ha una part del que nosaltres som que no us podem ensenyar." Va ser molt interessant, no? Perquè no era una denúncia de no entenem per què heu fet una política de no mixticitat, era una manera de dir: potser per explicar qui sóc jo, la part del que jo sóc té molt a veure també amb els meus companys, en aquest cas gitanos, més que amb algunes dones potser que no són gitanes. No? I per tant, bueno, doncs jo hagués preferit que haguéssim pogut venir tots. I en la definició de la població interessada en aquestes jornades, doncs aquesta forma d'entendre el feminisme, no vull dir que no hi sigui, però no era la prioritària. No? Són exemples de com, bueno, d'alguna manera, doncs aquesta lògica pot ajudar-nos a mirar i a complexificar com definim els problemes que tenim, com els volem solucionar i a quines poblacions estem interpel·lant. I a vosaltres podríeu dir: "Home, has posat precisament dos exemples que del que parlen és d'organitzacions que pivoten entorn a eixos, diguéssim, eixos identitaris, que és veritat, he parlat de l'LGTB i del feminisme." I en el que continuaré explicant ara intentaré incorporar exemples que creuen altres qüestions. Segon argument. Jo crec que la interseccionalitat ajuda que les organitzacions siguin més eficients. Eficients des d'una perspectiva d'estratègia política. És a dir, si nosaltres tenim un objectiu de transformació social X, penso que la mirada interseccional fa que arribem abans al nostre objectiu de transformació social. Ara intentaré posar alguns exemples. Una de les coses que és freqüent, tot i que fem veure que no passa, però és freqüent en els moviments socials, són els conflictes d'interessos. És a dir, que tu fas una reivindicació i hi ha una associació, una entitat, un moviment d'una altra causa que està fent una reivindicació que està topant amb la teva. Llavors és una mica competició de codazos de a veure qui arriba abans a la regidoria per explicar que el problema s'ha enfocat com tu l'estàs dient. No? I una mica, molts d'aquests conflictes en general fem una mica estratègia negadora, fem com si no hi fossin o intentem desplaçar l'argument de l'altre bueno, i així doncs, funcionem per subsistir i explicar que la nostra reivindicació és la més important, la més urgent a l'agenda. No?
una lògica a vegades una mica competitiva entre qüestions que podem tothom estar d'acord, no? Pues estem d'acord amb que hem de treballar contra el canvi climàtic, estem d'acord amb que hem de treballar per la cohesió pública, estem d'acord, però alhora la veritat, si jo només puc col·locar un tema a l'agenda, es produeixen lògiques competitives, cosa que, bueno, que té un cert sentit, no? I us voldria posar exemples de lògiques competitives i del que podem aprendre d'elles, no? Hi ha moviments cada vegada més en les grans ciutats que defensen la pacificació dels carrers, no? Que defensen que el vehicle privat o el cotxe utilitza molt espai, que els carrers han de ser pels nens i les nenes, per la gent gran, pels veïns i les veïnes, per... i que no necessàriament han d'estar sempre mediats per això. Llavors, una de les estratègies que es proposa són les plataformes úniques. I en principi hi ha un gran consens social amb això. Llavors arriba un dia una gent i diu: "Què vols dir plataforma única? No, no, si jo amb el bastó, si tu em fiques una plataforma única, com sé que hi ha una acera? Com sé que ja s'acaba aquest tros de carrer? Com sé que..." Però és una idea fatal, això, no, no em va bé, no? Els col·lectius de persones cegues han fet una reivindicació dient: "La plataforma única és una mala idea per la gent que travessem els carrers relacionant-nos únicament amb com està codificat el terra." I llavors aquí pot haver un gran silenci de... forma única, és igual, fes-la, no? Que és una mica el que acabem fent, no? En aquest cas, doncs, bueno, alguns ajuntaments van proposar concursos per intentar com podríem solventar lo de la plataforma única i que aquesta gent pogués travessar. Llavors, doncs, una de les idees estrella que va sortir és unes ulleres que una persona cega pot portar, que identifiquen la plataforma única i li expliquen, diguéssim, en quin punt està. Bueno, tot es pot solucionar. Però a mi el que em fa pensar entre aquesta ruptura entre moviments de persones cegues i moviments veïnals té a veure amb que els veïns i les veïnes poden ser persones cegues i les persones cegues poden voler la pacificació dels carrers. L'objectiu és compartit. Segurament les persones cegues també estan a favor de que el vehicle privat ocupi menys espai. I segurament les persones que demanaven la pacificació del carrer estan d'acord amb que les persones cegues tinguin un espai més accessible. És a dir, l'objectiu polític és comú, el que no és comú és l'estratègia. Per què? Perquè l'estaven pensant de forma segmentada. Serem més eficients, probablement, si incorporem aquesta mirada, no? Un altre exemple, la lluita contra la discriminació cap a les persones LGTB, un dels arguments més potents que està agafant a molts països del món és el desenvolupament de lleis contra els crims d'odi. Aquestes lleis, una de les principals propostes, és que agravin la tipificació en el Codi Penal de les agressions per LGTBI-fòbia. És a dir, que si tu et peguen, és una tipificació, però si et peguen i mentre et pegaven et diuen maricón de mierda, és un agravant per homofòbia. I aquesta és una reivindicació que s'està estenent en molts països del món, sobretot en el context occidental, de tenir lleis que penin específicament i que condemnin per aquestes situacions amb més gravetat aquestes situacions de LGTBI-fòbia. Però d'altra banda, hi ha moviments molt potents, i sobretot al context nord-americà, que estan començant ja des de fa un temps, però el moviment Black Lives Matter va ser molt, molt potent, que el sistema penitenciari està sobrepoblat de població negra. És a dir, realment hi ha un problema de racisme estructural que fa que les presons nord-americanes i el percentatge de persones negres és elevadíssim, no? Llavors aquesta gent diu: "Home, potser l'estratègia de demanar més penes de presó, cuidado, perquè coneixent com és el sistema penitenciari, probablement que acabi anant més a la presó per una situació de LGTBI-fòbia, que no diem que no comés una agressió, però aquí acabarà reforçant, probablement que acabarà en aquestes situacions seran probablement persones negres o persones pobres. Llavors, cuidado en pensar que això ho solucionarem amb una pena més greu, perquè clar, al final estem donant més aliments a una màquina que quan li donem oportunitat d'exercir penalitza a la gent d'unes classes socials determinades, a les persones racialitzades, etc, etc." Un dels puntals o casos paradigmàtics que aquests moviments han intentat explicar és el cas de Sissy McDonald. Aquest és l'aspecte de Sissy McDonald després d'una agressió que va rebre sortint d'un bar. Ella era una dona negra trans que vivia en una ciutat petita i un dia sortint del bar amb les seves amigues va rebre una agressió. Una agressió molt, molt greu, i ella, doncs, per defensar-se d'aquesta agressió, en un moment donat va sortir corrents, aquest agressor estava sobre seu, ella va agafar el que va trobar, li va clavar i va matar el seu agressor. Val? Va ser un cas claríssim de transfòbia i aquesta persona va anar a la presó. Va anar a la presó i va passar 2 o 3 anys a la presó, i llavors la reflexió era: aquesta gent ja en general, és a dir, inclús la pròpia gent LGTB que és negra, ja paga molt car el fet de com es dimensionen les penes de presó i com està repartit aquesta política de càstigs, no? Llavors, aquesta reflexió ens porta a aquesta tensió entre moviments contra la LGTBI-fòbia i moviments antiracistes que denuncien el sistema penitenciari com un dels principals espais on s'exerceix el racisme. Potser podríem pensar en una lògica de dir: "Bueno, probablement l'activisme LGTBI pot estar en contra del racisme i probablement l'activisme antiracista està en contra de la LGTBI-fòbia." Jo sóc una persona ingènua, vull dir, parteixo d'aquesta voluntat transformadora de tots aquests agents. Llavors, potser aquesta gent hagués parlat entre si
I haguessin connectat que, home, no sé si la millor solució és donar-li més eines al sistema penitenciari per condemnar la gent a la presó, perquè el que sabem és que quan ho fa recau sobre la nostra població. Llavors, home, pots pensar una estratègia que combati el teu problema però que no reforci el que oprimeix el meu? I bueno, aquí podria haver-hi com moltes tensions, no? I bueno, just aquest dissabte hi havia un exemple també molt paradigmàtic, que és a París es convoca la manifestació contra la violència masclista, una manifestació multitudinària, perquè a més França és un estat com molt centralista on les grans manifestacions, tothom de tot el país viatja a la capital, no? Llavors hi ha aquesta gran gran organització que es solapa al mateix dia a la mateixa hora amb la convocatòria dels activistes de xalecos amarillos que estan denunciant, diguéssim, tot el tema de l'augment del preu de la gasolina, etc, que s'ha convertit en una gran mobilització social contra el govern, que estan citats a la mateixa hora. Llavors hi ha una gran pugna sobre qui té legitimitat per convocar aquest dia la manifestació. Bueno, llavors una superbaralla que hi ha hagut, i llavors en alguns contextos alguns activistes del xaleco amarillo han ido a les mobilitzacions feministes, però en general s'ha produït aquí una tensió molt forta, quan probablement hi ha un argumentari de transformació social compartit, el que passa que estratègicament hi ha hagut una ruptura, no? Llavors, jo penso que tots aquests conflictes d'interessos en general són oportunitats d'aliança, són oportunitats per pensar-se críticament i per dir, ostres, doncs, les associacions de veïns podrien parlar més de tant en tant amb la gent de les associacions de diversitat funcional quan fan propostes, podríem més aviat, quan fem les nostres idees per combatre els crims d'odi, parlar amb altres col·lectius que també viuen crims d'odi d'un altre rel. Llavors us volia posar diversos exemples de creuaments, aquesta és la part inspiradora, val? Creuaments de gent que en algun moment va dir, per què no fem això junts? Aquest és un exemple de... en el moment és antic, ho sé, però bueno, com fa uns anys va sortir una pel·lícula que reproduïa tota aquesta història, és una gran aliança que es va donar en el context del Regne Unit, a Gales, on hi va haver totes aquestes grans mobilitzacions pel tancament de mines, i en un moment donat, després de moltes tensions, els moviments de LGTB van començar a pensar que podia ser interessant donar suport als miners, si els miners entenien que era interessant que vinguessin a les mobilitzacions contra l'homofòbia. I es va donar una aliança, bueno, molt emocionant, on tots aquests col·lectius, que a més en general les associacions LGTB estaven en contextos molt urbans, es movien en aquests pobles, s'assumaven a aquesta mobilització, i per contrapart el moviment miner va fer tota una reflexió sobre també la seva homofòbia interna i com donar suport als seus companys i companyes que vivien homofòbia i lesbofòbia. No? Aquest és un altre exemple, en el context nord-americà hi ha està havent una gran corrent que està intentant creuar lluites LGTB a lluites contra l'empresonament, bueno, i tot aquest tema de la població penitenciària. Bueno, aquest és un cartell d'un col·lectiu trans dels Estats Units que fa una reivindicació contra la guerra i que està vinculat, per exemple, a moviments contra la guerra o moviments antiimperialistes, que a priori no seria la lluita al moviment LGTB, i proposen la importància d'una aliança entre aquests moviments. No? O aquesta és una altra organització trans que treballa també en el context dels Estats Units, que el que proposa és, i de fet la iconografia ja ens fa pensar en això, no està pensant en un subjecte blanc, de classe mitjana, etc, sinó que ens convida a pensar l'importància que tenen les presons en la normativitat de la gent trans, no? I la normativitat de gènere. Aquest cartell és un cartell des del moviment trans que aboga pel desmantellament de les presons en solidaritat amb els moviments que critiquen l'empresonament massiu, sobretot de persones negres, al context nord-americà. Aquest és un exemple local que jo crec que és superpotent, que són los geoflautes. No? Los geoflautes, us he posat tres fotos, bueno, és potent per moltes raons. Primer, perquè està ressignificant un insult amb un subjecte que no són ells. Perquè clar, tu podries dir, jo me reivindico com a marica, que és l'insulto, perquè jo soy gay. Entonces jo digo, pues soy un marica. Però seria molt curiós que una gent hetero digués, jo soy marica, què? Que podria passar i seria molt interessant que passés, però no passa. En canvi, aquesta és una gent molt allunyada d'un geoflauta, que és la gent gran, que reivindica com a llei o flauta, com en solidaritat de dir, bueno, aquest és l'insult que tu fas servir per penalitzar el compromís polític dels joves, doncs jo també sóc aquesta persona. No? I us he posat tres fotos que mostren que és un col·lectiu molt interseccional. Aquesta és una mobilització que en un sol cartell és màgic perquè diu contra la forma laboral per l'erradicació de la violència masclista, 2 en 1, sumado a el sujeto, que és gente mayor, fantàstic. Contra retallades de serveis públics i sanitat, la denúncia dels abusos bancaris. No? Llavors és un col·lectiu que, bueno, jo sóc gent gran, però això és irrellevant, perquè jo de fet m'identifico amb aquests joves que són denunciats per prendre posicions polítiques i vestir-se raro, i a més jo, bueno, doncs vaig a donar suport on he d'anar. On he d'anar? Doncs vaig. És una mirada molt interseccional, però nosaltres com que ho tenim aquí, doncs ja, bueno, no és obvi, aquest moviment és francament interessant. Altres exemples, no, de tensions que s'han resolt. Bueno, el moviment per la despatologització de la transsexualitat, que és un moviment en el que jo vaig participar molt activament, va topar un dia amb la pregunta dels moviments de lluita
dels moviments antipsiquiàtrics, no? I els moviments contra l'estigma a la salut mental, que un dia ens van venir a preguntar, però entenem el que voleu dir, no? De que no teniu una malaltia mental, però aquí teniu algun problema amb la malaltia mental, o com va? Vull dir, per què no teniu una... O sigui que entenem el que voleu dir, però, home... Llavors, en aquell moment va ser una oportunitat molt, molt interessant de que els moviments trans anéssim als moviments antipsiquiàtrics a explicar quina era la nostra lluita i alhora incorporéssim de, bueno, quan diem que no tenim una malaltia mental, no ho diem perquè considerem que sigui negatiu tenir un malestar en la salut mental, sinó perquè pensem que és una estratègia d'aquest sistema d'opressió per negar la nostra diversitat de gènere, no? Un altre exemple molt interessant que ha tingut també un impacte en el nostre context local són les aliances entre moviments per la diversitat sexual i de gènere i els moviments per la diversitat funcional. En el nostre context, potser coneixeu, tot parteix d'un moviment que proposa un documental sobre la sexualitat de les persones amb diversitat funcional, que es diu Yes We Fuck. Això deriva en tota una proposta política que ja tenia una trajectòria de pensar la sexualitat i el dret a la sexualitat i el desig de la gent amb diversitat funcional, i aquests moviments pensen qui podria ser un bon aliat per reivindicar una sexualitat diversa. Bueno, doncs potser la gent que està exclosa per tenir formes de desig que estan estigmatitzats en la nostra societat. I d'aquí, bueno, hi ha tota una deriva molt, molt potent de, bueno, activistes LGTB que comencen a treballar, per exemple, en com serien les joguines sexuals de la gent que, per exemple, té una mobilitat més limitada. Hi ha un projecte a Barcelona que es diu Pornotopèdia, que són activistes lesbianes que es dediquen a fabricar joguines eròtiques per les seves companyes amb situació de diversitat funcional. No? Bueno, a Castelleres del Poble Sec, al meu barri, que a priori, bueno, els castellers i les castelleres fan castells, ja està, no? Quin impacte, vull dir, quina altra cosa podrien creuar? Bueno, doncs en aquest cas, per alguna, això és una forma de creuar alguna cosa, no és tot, però és una que és, bueno, som castells i castelleres, però alhora el nostre districte, el nostre barri, també volem tenir alguna cosa a dir sobre les agressions sexuals, sobre la lluita contra la violència masclista i de quina manera una organització aparentment de lleure, bueno, que no té cap objectiu de transformació social, pot ser també un espai on, bueno, no som gent neutra la que venim a fer castells, som persones atravessades per coses, no? Tots aquests exemples que volien ser una mica inspiradors estan basats en la pugna aquesta entre competir o cooperar. És a dir, tu pots decidir competir quan vols proposar la plataforma única que portes 20 anys treballant amb arquitectes a veure com fas una proposta d'administració que t'escolti, quan el dia que ja t'escolten i la van a fer, ve la gent cega i t'ho tira enrere. I és una tentació de tenir una lògica competitiva, de dir, bueno, escolta, vale, primer fem la plataforma i després ja veurem com ho fem per la gent cega. És molt tentador. Però probablement si assumim el repte de dir, bueno, no podem seguir pensant la pacificació de l'espai públic sense la gent que té limitacions per travessar un carrer. No podem. És una oportunitat de cooperar. Allargarà el procés, el farà més complex i llavors sí. Però per això abans deia, crec que ens farà més eficients, perquè al final la proposta que farem serà una proposta que donarà resposta a més problemes, serà una resposta més inclusiva, no? Per concloure. Tècnicament no té cap misteri, això de la interseccionalitat. No és difícil. Té a veure amb fer-se preguntes sobre com estem definint el problema, el diagnòstic interseccional, és a dir, la meva associació que treballa per això, bueno, quan estic dient jo treballo perquè els nens i les nenes puguin anar al carrer i travessar sense matar-se i llavors tenir passejos de no sé què, amb quin tipus de nen i nena estic pensant? Amb quin tipus de família estic pensant? Amb quin tipus de... Aquest tipus de preguntes formarien part d'un diagnòstic interseccional, que no és res misteriós. La formació, bueno, doncs la meva entitat, que és una entitat de gent gran, de tant en tant podria anar a formar-se en algo que no fos la gent gran i el tema de la gent gran i el tema de... No, bueno, vale, doncs podríem, no? Formar-se senzillament vol dir sortir de la nostra zona de confort i de tot el nostre argumentari que coneixem i controlem i ens maneguem bé i anar a escoltar el que diuen l'altra resta del teixit associatiu amb la que jo convisc. No té cap misteri, és molt fàcil de fer, passa que t'ha de semblar prioritari. La participació, bueno, pensar a qui interpel·lem amb les activitats que fem, qui ve, qui no ve, el que deia el Gerard abans de tot el que fem és interseccional, o sigui, si tu fas una lliga de 3x3 perquè és la festa major de no sé quin barri i el 3x3 només venen nois d'una determinada edat, amb un determinat color de pell, amb unes determinades habilitats, doncs està sent interseccional, està sent excloent amb molta gent, que està molt bé, i aquesta gent jugarà a bàsquet, però hi ha molta que no vindrà, no? La comunicació, bueno, pensar quan nosaltres llancem un missatge per interpel·lar la ciutadania, amb quin tipus de referent juguem, amb quins canals el fem, qui representem amb aquesta imatge, no? I com avaluem el que fem i amb quins criteris, perquè podem avaluar-ho, ha vingut molta gent, però podríem avaluar quina gent ha vingut, perquè si ha vingut molta gent però tot era igual, ha vingut molta gent però només d'aquesta gent, no? Per tant, tot això són processos d'anàlisi o d'avaluació del desenvolupament d'una organització que no és una cosa supercomplexa. La clau no està en tècnicament, la clau està en que ens sembli útil. I si ens sembla útil, llavors ho farem. Per tant, és un tema més aviat
d'actitud davant del concepte d'interseccionalitat, no de dir, bueno, esto es una palabra un poco rara, un poco difícil, em serveix d'algo, si no et serveix de res, abandona, vull dir, no cal que us hi trenqueu el cap. Però l'exercici que estem fent és seduir-vos perquè potser en algun moment penseu, ostres, pues igual podríem enfocar això d'aquesta manera o d'aquesta altra. Jo he intentat fer servir arguments una mica seductors, com seríeu més inclusives, més eficients, més accessibles, més transformadores, però al final no és perquè aplicar aquesta mirada o la interseccionalitat com a eina sigui algo difícil, sinó perquè ens ha de semblar interessant. Si ens sembla interessant ho farem. De fet, aquestes formacions, que és un tema superconcret, superabstracte, que és la interseccionalitat, han interpel·lat a molta gent, cosa que no és gens obvi, no? Per molts temes que treballem no ve tanta gent. Això ja vol dir que una mica interessant ens sembla. I després ja per tancar, sobretot perquè aquí tot el procés que hem fet en aquest projecte tenia a veure amb com transformar una administració pública local. Però la mala notícia és que transformar les administracions locals i les administracions públiques en general és molt difícil perquè són molt rígides per tota una sèrie de processos, ja per començar només recursos humans, no? Vull dir que està hiperparcel·lat, qui pot fer una oposició, per què hem quedat d'estar format, com... Tot és molt complex, en canvi les organitzacions són molt més flexibles. Depèn de què decideixi la teva assemblea, si aquest any ens impliquem en el Dia Mundial del no sé què, que no té res a veure amb tu. No és una estructura gerencial, de departament, no. És que aquestes 10 o 15 persones o 6 que estem aquí, aquest any diguem, bueno, per què no ens formem amb espectre autista? Per si, bueno, per què no ens formem en això? Que no en tenim ni idea, no? Potser ens fa pensar alguna cosa sobre el tema que treballem. És molt més flexible i molt més fàcil que la societat civil que s'organitza de forma autònoma tendeixi a fer girs en la seva estratègia, en la seva forma d'enfocar el problema, molt més que un ajuntament. I diguéssim, és un peix que es mossega la cua, no? Perquè l'administració necessita el lideratge de les organitzacions socials, necessita que les organitzacions li diguin, home, però podeu deixar de fer consell de dones, consell de joves, consell de... i per què no fem un dia un interconsell si venim tothom i parlem d'un problema en concret que és, m'invento, no? L'absentisme escolar. En comptes de pensar per què li passa a les dones, per què no pensem per problemes? Pues mira, anem a agafar l'absentisme escolar o una plaça que ja, vale, i llavors que vingui tothom, que vinguin les dones, els joves, que vingui tothom i llavors en parlem. Per què no és el moviment qui pressiona a l'administració per enfocar diferent? Estem anys llum de que això passi en general, però crec que també és interessant entendre que aquest canvi a nivell institucional no es donarà si no hi ha una base ciutadana que demana aquest enfocament més complex. I per això jo crec que hi ha una doble responsabilitat. Fins aquí. Bé, abans de passar el torn de preguntes, com volíem apuntar com alguns dels reptes que hi ha damunt de la taula que estem trobant. No? En primer lloc, crec que hi ha un repte comú, de fet més enllà de la interseccionalitat, que és que en el nostre context hi ha com una sèrie de discursos absolutament contraris a les lluites per la igualtat. No? És a dir, jo crec que s'han generat uns anticossos i unes reaccions que estan prenent molta força, de moment no tant en el nostre context, però déu-n'hi-do també, són polítiques que en el fons són discriminatòries, no? Perquè estan focalitzant-se en alguns subjectes, hi ha subjectes que viuen de l'administració i l'administració els està generant recursos o privilegis. No? Sabem que hi ha tota una espècie de contaminació i de mogudes contra les polítiques d'igualtat i no discriminació i contra les organitzacions que les defensen. No? I per tant, jo crec que un primer repte és ser conscients d'aquest marc. En segon lloc, el repte de com naveguem amb totes les incerteses. No? Per tant, la interseccionalitat ens planteja una sèrie d'eines, idees i reflexions, però sabem que ens falta molt camí per recórrer, que hem d'innovar, que hem d'experimentar, que ens hem d'equivocar, que hem de compartir, que hem de compartir des de la complexitat, que és una cosa que ens falta molt i ens és molt difícil explicar quan ens equivoquem i quins desastres hem fet. No? I tenim moltes experiències, reculls d'experiències de bones pràctiques i potser hauríem de fer més experiències de males pràctiques, perquè són de les que la podríem aprendre millor. No? D'altra banda, també un element que hi ha apuntat en Miquel, que és com aconseguim la sintonia des de l'àmbit polític, tècnic i de la societat civil, perquè si només estirem per un dels cantons, això no tira. No? I per tant, com aconseguim crear aquestes sintonies que en part hem intentat abordar a partir d'aquests espais, no? Que el procés que hem fet en el projecte no quedés només a l'Ajuntament, sinó que hi haguessin espais més amplis. I d'altra banda, hi ha un altre repte, que és que la interseccionalitat ens està proposant fer una mirada més complexa. I hi hauria el risc de que aquesta mirada més complexa ens paralitzés.
No? Dic, hòstia, és que he de tenir en compte tants eixos i hi ha tantes paraules i tantes coses que hauria de llegir més, que no entenc o que no sé què, no sé quantos, que ens portés a la paràlisi. No? I crec que és important el que comentava en Miquel de no hem de perdre de vista que la interseccionalitat no ha de ser un obstacle, sinó és una eina per transformar la societat. I, per tant, hem de continuar treballant. És a dir, no ens ha de paralitzar. En tot cas, si serveix per això, malament. L'objectiu és que puguem fer mirades més complexes, intervencions més complexes, d'acord? Per tant, que no ens acabi paralitzant o... I d'altra banda, com per tancar abans, si va pujant la Maria ja fem la part de debat, però volíem també, bueno, com a tancament del cicle, dic que bueno, us hem fet una proposta que esperem que us hagi agradat, suposo que pues, hi ha gustos per tot i per tant alguna us haurà interpel·lat més, altres us haurà semblat més llunyana, però bé, que sabem que els límits del diàleg que podíem establir són els que són, dintre d'això hem intentat maximitzar-los, en tot cas agrair-vos el fet d'haver-nos acompanyat i d'haver participat al cicle. Gràcies. Anem superbé de temps perquè has anat com una fletxa, Miquel, has parlat molt ràpid i jo... Per variar. Llavors, està bé perquè això ens dona pas a poder fer una estoneta de debat. Com us deia el Gerard, podeu fer-ho micro obert i ara les companyes que poden aproximar-vos per poder fer alguna intervenció i també com que us han donat un full podeu fer la intervenció escrita si us és més còmode. I tenim una bona estona, o sigui que la proposta inicial seria fer una mica de debat i de preguntes sobre la intervenció que hem tingut avui, en tot cas, a veure què surt, però ja us tiro la proposta que també aneu pensant, avui és l'última sessió d'aquest cicle, per tant hem estat 5 dies trobant-nos i reflexionant sobre diferents mirades des de la interseccionalitat i ens agradaria que també poguéssiu fer-nos un retorn i una mica de valoració vostra des de les vostres experiències aquí assegudes d'aquest cicle, com us ha semblat, com us ha arribat, com us ha remogut i per tant serà benvinguda les consultes i els comentaris en relació a la intervenció del Miquel i el Gerard, però en tot cas guardeu-vos també si us sembla alguna proposta o alguna suggerència o alguna crítica també, com deia el Gerard, que també se n'aprèn. Així que animós, que és el moment perquè és l'últim dia que ens trobem. Hola i enhorabona per totes les intervencions. Un tema que parlàvem aquí que sempre preocupa, no? En relació al disseny de les polítiques públiques. El que intentem, quan intentem dissenyar polítiques públiques en relació a interseccionalitat, també és veritat que ens trobem en que dins de... els eixos de treball, no? Quan anem a treballar en polítiques públiques que tenen menys quotes de poder, no? Com pot ser el gènere, orientació sexual, origen, opció religiosa, etcètera, etcètera, allò que li diuen a casa nostra les Maries, no? També ens trobem que fins i tot dins d'aquestes polítiques públiques que treballem per eixos hi ha quotes de poder, és a dir, que hi ha alguns tipus de polítiques que en aquest moment, sobretot des de l'àmbit polític, són més legítimes que d'altres, no? El tema doncs, del gènere, no? El treball per la igualtat, etc. En aquest moment, tota la classe política, ningú dubta que això s'hagi ni de treballar, etc, etc. Però quan planteges treballar interseccionalment, o quan entren aquestes polítiques menys legítimes, no? Com pot entrar el tema d'origen, o pot entrar abans històricament LGTBI doncs, hi entrava, però ara amb totes les reivindicacions tot el ventall polític ho compra, no? Bueno, seguim tenint com aquest són polítiques Maria, no? I ens acabem barallant entre nosaltres perquè n'hi ha uns que hi ha com més quota de poder que els altres, no? I el que seria també una oportunitat amb aquells que han pogut reivindicar aquestes polítiques que s'han pogut reivindicar i entrar dins d'aquestes com quotes més legítimes,
que puguin, justament a partir doncs, del treball de la igualtat, de gènere, etc., incorporar, siguin elles les que ens arrosseguin, no? Els altres que treballem més temes de racisme, tot una, no? O nacionalitat, racialitat, doncs que incorporin aquesta perspectiva, perquè els altres estem allà com intentant bregar. No sé si m'explico, però vaja. Aquí... Sí, és a dir, gràcies per la reflexió. Clarament això connecta amb la lògica que crec que havia parlat ja segurament tothom, de la, que es parla de les Olimpíades de l'opressió, no? Per tant, acaba havent-hi una competència tant a nivell de serveis com a nivell d'organitzacions per veure qui aconsegueix tenir, augmentar aquest grau de legitimitat, de recursos pel seu eix, etc. I és un drama i costa molt combatre amb això, no? Però, i d'altra banda, reforçar que efectivament tenim com una gran capacitat per barallar-nos entre la gent que no ens hauríem d'estar barallant, segurament, no? Tant a nivell com d'activisme, com a nivell de política pública, a vegades, ostres, segur que hem d'estar tota aquesta energia dedicada a barallar-nos amb persones que a priori dius, home, doncs potser quasi que haurien d'anar de la mà, no? Però efectivament tenim una capacitat de gastar energia amb lluites intestines que és una llàstima, no? Pots parlar per aquí, eh? Ai, quin lío, vale. És que no tinc els micros. Funciona? A veure, parla. Hola? Ah, sí. Vale. Bueno, no, jo és que estic totalment d'acord amb tu i crec que estem en un moment on és molt evident que... Bueno, fer aparador de polítiques feministes té molt més recorregut polític que fer aparador de polítiques antiracistes. És que això és innegable, és innegable. Però també crec que des de, abans d'entrar en aquesta lògica, que és fàcil llavors dir, bueno, però llavors la gent que té accés a més recursos, per què no està col·locant aquest tema, no? I llavors aquesta gent et diria, si sapiguessis el que m'ha costat que em donguin una reunió, ara diré el meu. I efectivament entrem en lògiques competitives, però perquè també el context ens porta fins aquí. Però crec que alhora hem de tenir una reflexió també més complexa perquè moltes vegades, quan diem en aquest moment el rèdit polític de vincular-se a les polítiques feministes és molt alt, també això té una contrapartida que és, clarament, hi ha un ús instrumental del feminisme per part de molta gent que no té cap interès. És a dir, si pensem com s'ha fet això i quina traducció ha tingut realment els pressupostos de diverses administracions en diversos nivells, bueno, pues l'Institut de la Mujer fa por, l'Institut de les Dones fa por i els ajuntaments fan el que poden. Llavors, també... O sigui, jo crec que una de les dificultats del sistema en el que vivim és que ha pres molt ràpidament, i sobretot amb les polítiques identitàries, a buidar-les de contingut, a sumar-les al seu argumentari i a la seva agenda sense fer res, perquè això et dona una aparença més progressista, etcètera, etcètera. I crec que això també és una cosa que s'ha de denunciar. És a dir, aparentment semblaria que és un gran moment per a les polítiques feministes i això no s'està traduint clarament amb una capacitat de recursos, de... no és així. Però, en canvi, tothom està parlant d'això, no? Llavors, jo crec que això també... hem d'intentar desxifrar això per no entrar en el bucle de... Doncs aquesta gent, és que aquesta gent probablement no està tenint més recursos, ni està tenint més reunions, no? No, no, t'entenc, entenc el que vols dir. Sí. En això en general. En general. Llavors... Sí, sí. Sí, només dic que això que tu identifiques i que jo estic d'acord, és a dir, que les polítiques antiracistes no estan de moda, però si ha de ser la moda com la de les feministes, pues, potser hem de posar en qüestió com s'utilitzen aquestes polítiques a vegades com a aparador d'algú que, pues, no, que no existeix, no? I que ens fa més amables políticament, però ja està. Alhora pensava que més enllà de competències, que a vegades inclús podem estar-nos perjudicant les unes a les altres. El fer polítiques segmentades... Estem fent un projecte sobre la prevenció de violència als instituts, no? Per exemple. Clar, la prevenció, com s'està fent majoritàriament, és per eixos. Per tant, cada servei intenta colar el màxim de tallers del seu eix, no? I hi ha entitats especialitzades per eixos i cadascú va fer, amb el que li deixa, en el temps que li deixa, fer el seu taller. Clar, què veiem nosaltres, per exemple, amb els tallers de... Bueno, primer, que l'opressió és un mapa més complex que això. I per tant, fer l'entelèquia que jo puc anar a una aula i mirar només l'eix origen o l'eix gènere o l'eix LGTB és absolutament una entelèquia que no respon a la realitat. Però a més, si jo només estic mirant un eix, puc caure d'una banda en la victimització i en l'estigmatització. Si jo vaig a mirar només l'eix dones-homes, estic col·locant les dones en una determinada posició
com a dones en general, no? Com si existissin les dones en general, però com les dones en general. I alhora puc estar contribuint a l'estigmatització de determinats grups socials, molt marcats per classe social i per origen, com a grups inherentment homofòbics o inherentment masclistes. No? El que ens trobàvem en el treball de camp també que hem fet en relació a un altre tema era això. Com que la perspectiva que es feia en la prevenció de violència de gènere o de LGTB-fòbia no tenia una mirada intercultural ni tenia una mirada de factor classe, al final què acabava passant? Qui eren els que s'emportaven el San Benito dels masclistes, etc etc, els homòfobs de l'aula? No? Doncs els alumnes marroquins i la gent de classe treballadora que tenia uns altres codis, a més, de llenguatge, etc etc, o que s'agafava a la lògica del masclisme com un element de poder. Soc pringat en tots els àmbits, en aquest tinc un parell d'ous. No? Per tant, clar, efectivament, si jo vaig a mirar només cadascú els meus eixos i, a més, el factor classe, com dèiem abans, no el mira ningú, perquè ningú vindrà a fer un taller de desigualtats de classe, no? De cop resultarà que potser estem anant a estigmatitzar determinats grups i alhora no estem veient la complexitat d'aquests jocs. Bé, tu en un aspecte com a tia estaràs en oposició, però com a tia autòctona o com a tia pakistanesa o com a tia de la Xina tindràs unes especificitats dins d'aquest joc. I això no ho estem podent mirar i no ho estem podent abordar, perquè anem així, cadascú mirant des del seu eix. Quan vaig entrar en contacte amb el tema d'interseccionalitat fa uns quants anys, va desaparèixer el riu i després ha tornat. A mi el que em fascina és la capacitat de pensar holísticament. Val? Penso que aquest és l'avantatge, que aquesta és la mirada. Jo plantejaria la primera proposta que heu fet al principi, perquè plantejàveu que estaven treballant amb eixos i que no ens tindríem que qüestionar aquest eix de treball. Per què no? Per què no començar a repensar, si realment estem repensant l'administració o l'entorn social, per què no repensar-lo realment holísticament amb una mirada ampla? Perquè seria l'única manera de no estar peleándonos por las miserias. Mm-hmm. Bàsicament hi ha un altre tema que posava segurament la Laia sobre la taula, però que a mi em qüestiona. És a dir, perquè una majoria de serveis dels ajuntaments estan mesurats, tenen quanties, es mira equivalències i es fan, per exemple, a través de la Diputació, cercles de comparació. En totes les Maries, perdoneu, però no hi són. A mi m'agradaria saber per què a nivell econòmic no es poden posar sobre la taula, perquè és evident que només queda la foto. Llavors, bueno, m'agrada el tema interseccional perquè estem plantejant una mirada holística. Seria important que l'obríssim en tots els sentits, econòmic, de servei, social. Moltes gràcies. Sí, hi ha alguna paraula? Perfecte. Acabem. Sí. Bueno, no, responem breument a la companya. Sí, vale. Sí, jo crec que seria interessant experimentar com seria una administració que anés més enllà d'això i treballés en base a problemàtiques, no? Aquí el tema seria potser com quin risc té com l'experiència, no? És a dir, a mi el que em fa por, també en relació al tema d'interseccionalitat, és que jo crec que hi ha algun gerent que estaria encantat de la idea de anem a juntar serveis, ja sé quanta gent puc fer fora dels serveis. Exacte, és a dir, en el punt on estem ara, que jo crec que està costant molt fer el salt cap a altres formes de treball, com a horitzó m'encantaria, eh? En la pràctica, ara mateix... A quin municipi? Digue'ns on. Perquè els perseguirem. Els farem assetjament, si cal. Jo tinc un altre vessant, que és el tema de gestió cultural, el tema de cultura, i en aquell moment, per una activitat que fèiem, van contactar. Llavors, el que fan és una agrupació, va haver-hi un regidor que va decidir que ell no entrava, si no es començaven a treballar holísticament en centres on hi ha exposicions d'art, gent gran, gent jove, tot. Mm. Activitats socials, activitats esportives, tot alhora. Va ser una inversió brutal, però va canviar la mirada. Sí, sí. Val? Només conec aquesta experiència aquí. Vale? Però bueno, al millor hi ha més gent. Mm. Bueno, moltes gràcies.
Jo tinc un parell de preguntes o de reflexions al voltant del tema dels moviments socials. Aviam què penseu. Jo les llanço i pensem. Bueno, quan has posat la foto de París m'ha fet riure molt, perquè m'han recordat que el 2007, em sembla, a Madrid, va coincidir la mani de l'orgullo crítico amb la convocatòria del Foro Social Mundial. ¿Vale? Llavors, què van fer? Pues ja està, fem un orgullo anticapitalista, no? Antipetrolero. Anti, no, ja, antipetrolero. Ah, vale. Llavors era orgull anticapitalista i a sota posava no más sangre por petróleo. Clar, no ho va entendre ni Déu, això. Perquè lo de no más sangre sin petróleo era... Què té a veure d'això amb la gent LGTB queer aquesta rara de Madrid? No? Bueno, el que està clar és que aquesta interseccionalitat, que era la intenció, evidentment, té hegemonies, no? I la gent del Foro Social Mundial, diguem, no va recollir el nostre discurs com nosaltres vam recollir l'altre, no? Que era més econòmic, no? I a part cal comunicar-ho, no? I potser això, pues no más sangre por petróleo, no era el lema. Però bueno, a part d'això... A veure, Sam, potser la gent va estar pensant metàfores que volia dir jo i va arribar a conclusions espectaculars, eh? Sí, sí, no pot ser, eh? Pot ser. Segur. Repsol seguro que salió mal parada en aquestes metàfores. Sí, bueno, a part d'això, l'altra cosa que jo volia comentar per algun cas que conec i que m'ha arribat és que em fa pensar que el tema de crear contextos interseccionals als moviments socials passa també per poder sostenir-lo col·lectivament. No? I m'explico. Jo crec que teníem un moment fa anys que van celebrar molt tot això de la línia orgullo crítico, no? De ara, bé, reivindiquem que aquí estan les putes, les migrantes, les treballadores sexuals, etcètera, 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 no? Vale, tot això, però és que d'això no hi havia ningú a demanar normalment, no? Però ara sí que ens trobem, i ens trobem que alguns dels eixos sí que s'han format dintre, per exemple, del col·lectiu LGTB, i estic pensant en gent racialitzada que ha fet un discurs molt potent els darrers anys. No? Sobretot jo crec que els dos darrers anys, no? Almenys el context que jo conec. Clar, el problema és aquest discurs de denúncia al racisme no és només cap a fora, és cap a dintre del col·lectiu LGTB. Cap a dintre del feminisme també. No? I a part d'això, com és un moment en el que la gent racialitzada s'està formant com a col·lectiu, estan en una fase identitària, dins d'un moviment interseccional. ¿Vale? Però fase identitària, necessitem un nosaltres. ¿Vale? I això genera també dinàmiques, diré, excloents, entenent excloents no negativament, ¿vale? Sinó excloent de que hem de decidir qui entra i qui no entra i si fem tallers només per a persones racialitzades o els fem per a tothom. ¿Vale? El mateix que ens hem hagut de plantejar en alguns moments, com deies tu abans, a la resta dels moviments. Llavors, això a mi em costa que tant de part dels moviments com de part de l'administració, perquè a mi m'ha arribat, està generant conflictes, perquè la gent de sobte diu, hòstia, és que esta gente viene muy potente, és que esta gente, joder, també és que no es tracten de blanques. O sigui, de sobte ens adonem que tenim color. ¿Vale? I això no ens agrada. ¿Vale? I potser, de vegades, això es correspon a actituds de l'altra banda, que estan molt bé i potser pues, també hi haurà gent racialitzada que ho digui d'unes maneres que, jo què sé, no? Pues hi haurà de tot. No? Llavors, la pregunta és, tenim el context o com ho fem? No? Quines eines tenim per a sostenir col·lectivament això? Com sostenim la interseccionalitat als moviments socials? És molt senzill. Va, Miquel. És que, clar, jo crec que no té cap misteri en el sentit de a vegades es podrà fer i a vegades no. O sigui, a vegades hi haurà situacions d'aliança on tothom està per, bueno, probablement per passar per algunes coses en pro d'una aliança. Sí. I hi haurà en altres moments i altres contextos on la gent no estarà disposada a l'aliança amb el preu que implica. Llavors, a vegades, jo crec que no és un tot o sempre o mai, no? A vegades serà sostenible, a vegades serà més difícil. Amb el Gerard també parlàvem de nosaltres no hi hem entrat en la nostra presentació, però hi ha gent que interpreta la interseccionalitat com fer coses cada vegada més segmentades en la identitat, no? Pues, hi ha una corrent que entén que la interseccionalitat és, doncs, en comptes de fer un congrés no sé, no mixta, diguéssim, entre dones, doncs potser hauríem de filar més prim i ser més interseccionals i dir no, volem parlar només dones racialitzades d'origen migrant.
I això ja genera un tipus, diguéssim, d'identitat més concreta, i això també s'entén com a interseccionalitat, no? Vull dir que aquí hi ha un debat sobre, bueno, qui entén què en relació a què diu la interseccionalitat de les polítiques identitàries. És molt complicat. Però clar, amb l'exemple que tu posaves, és a dir, jo crec que va més enllà, jo crec que té a veure amb com un concepte, una comunitat política, una estratègia política, no? I crec que també estem en un moment on algunes estratègies polítiques identitàries utilitzen, diguéssim, una forma de retorn, diguéssim, d'aquestes formes de bueno, doncs quan un col·lectiu diu, bueno, és que vosaltres sou blanques, jo crec que hi ha moltes formes de fer-ho i algunes tenen una intencionalitat més pedagògica i algunes tenen una intencionalitat més afirmativa. I crec que quan estem en un moment de reivindicació més afirmativa, que no té necessàriament una voluntat transformadora immediata, sinó assenyalar el problema, és un moment difícil on treballar una aliança. I llavors, doncs, crec que també té a veure amb l'estratègia política. O sigui, no tots els col·lectius de persones racialitzades es relacionen de la mateixa forma amb les persones blanques, no? Per exemple. I crec que això té a veure amb un altre debat, que és com entenem la política, no? Com entenem la pedagogia en un moviment social, com entenem diversos elements que, bueno, que sumen a la possibilitat o no de generar una aliança. Però crec que té a veure molt amb els contextos, amb els moments, amb les persones. Pues, bueno, pues que això amb una administració també, no? Pues a l'Ajuntament de Terrassa hi haurà gent més procliu a la interseccionalitat perquè li interessa més i hi ha gent que menys. Llavors pues hi haurà departaments que objectivament era de calaix, però és que la gent que hi treballa en aquest moment no li interessa. I penso que té a veure amb això. Jo crec que és sostenible, però ha d'haver una voluntat d'aliança que entengui que, bueno, pues els miners eren molt homòfobs, efectivament. Eren molt homòfobs els miners. Però bueno, el col·lectiu LGTB va decidir passar per alt això, perquè li semblava que era una aliança positiva. En aquest moment històric és quasi impossible que passi això. Perquè si tu eres una persona que eres homòfoba, ¿en què me siento yo contigo a comer? Para nada. Vull dir que també estem en un moment històric on les aliances no és una cosa super vanagloriada. No és una cosa molt positivitzada. I crec que això també ho hem de dir. Que hi ha una competició molt forta per qui té l'opressió més potent i per tant més legitimitat per parlar, hi ha un conflicte molt fort sobre qui pot parlar de què. Estem en aquest moment històric, no estem en... Clar, vull dir que és quasi anacrònic parlar d'interseccionalitat, però ho estem fent. Digues, digues. No, precisament jo crec que la interseccionalitat pot sortir-nos d'aquesta trampa on ens hem col·locat, on en teoria activismes i discursos crítics amb la identitat i antisensialistes han acabat generant o hem acabat generant unes visions superessencialistes de la posició des de la qual una persona parla. No? I la posició des de la qual una persona parla acaba sent rellevant per si tu pots parlar o no pots parlar i de si pots parlar de quins temes i quins no, no? I per tant es genera com una violència brutal en entorns on teoria érem supercrítiques amb això, no? I de cop sense com girat en contra, no? Jo crec que per tant recuperar la crítica a les polítiques identitàries que se'ns han anat per un altre cantó crec que és important precisament per tornar a posar de rellevància al context i una visió de la posició més... de les identitats més estratègica i de la posició més flexible. No, no sé si hi ha més intervencions. Us recordo que estaria bé que si algú té alguna cosa a dir de fer una valoració del cicle, perquè ens sembla interessant també com a revisió de l'organització veure com us ha arribat aquesta construcció i si esteu molt cansades, mira, allà hi ha una veu. Després el Gerard us explicarà a forma de tancament com acaba aquest projecte europeu, que aquí a Terrassa acaba el febrer amb un congrés, però teniu encara una estoneta per si algú vol fer una aportació o una crítica o una valoració del cicle. Sí, jo voldria afegir que jo no estic aquí per una qüestió municipalista o per una qüestió de moviment, sinó perquè entre els conflictes que hi ha en la societat se veu més a prop dintre de l'empresa, dintre d'una fàbrica, dintre on conviu, per necessitat, conviven, allà pues, gent d'àmbits diferents, d'origen diferents, d'opinions diferents, i com fas la unitat, o sigui, com realitzes una política o una acció sindical o una acció, no sé com dir-ho, però en aquest àmbit, per resoldre els conflictes que tenim entre una qüestió pues, de, no solament d'opressió de l'empresari a nosaltres, sinó com resolvem entre nosaltres els conflictes que tenim en molts temes que ens separeixen, que no és l'interès del treball, l'interès de cobrar o l'interès de llegar a la pensió
d'una manera digna, no? O sea, la jubilació d'una manera digna o d'un nivell de salut. No sé, em sembla que ha sigut aquestes 5 sessions molt profitoses per mi, perquè més enllà de resoldre conflictes entre persones, que ja vinc d'unes sessions de la convivència, no? com fèiem tot això de la convivència, la internacionalitat m'ha donat una visió més, no més gran, sinó més a prop de la gent. O sigui que des del meu púlpit, o sigui des del meu lideratge, que no tinc el lideratge, o tinc un problema amb la que té el lideratge social. Una noia té un lideratge nat, no? Clar, el que té el lideratge del càrrec que té per desenvolupar les feines pròpies del delegat, clar, aleshores és un conflicte. Com resoldre's el conflicte? Sin enfrontament. Com fem això de no estar lligats per algo comú per a fer-lo comú? O sigui, tenim les mateixes interessos. Treballem més i ganem. O sigui, treballem menys i ganem més. Bueno, pues, hi ha persones que no. Hi ha persones que no entren en això perquè no tenen una ideologia o no tenen un concepte. Aleshores, aquesta formació me serveix també per a la meva actuació, o sigui, com intervenir intencionalment dintre del col·lectiu per a resoldre el conflicte, però també per a alliberar-nos de les opressions que tenim i per conquerir més drets i tot això. No sé, ha sigut molt profitós i gràcies. Molt amable per la teva aportació. No sé si voleu dir alguna cosa. Jo no puc afegir res, però volia destacar que és un tipus d'intervenció molt poc freqüent en aquest marc, i és molt poc freqüent perquè precisament parles d'un àmbit que en la trajectòria que estem i en els contextos on ens movem no està present en aquests debats, i perquè moltes vegades menys tenim, com deia abans, l'aspecte més material, o en aquest cas de l'àmbit de relacions laborals, de lluita de classes, en diferents aspectes, no? I per tant t'agraeixo molt la reflexió i tant de bo es puguin avançar també en veure com s'aplica. Gràcies. Mira, espera't per arribar-me. Hola. Bé, primer de tot, gràcies Gerard i Miquel per les aportacions. Jo crec que jo sí que m'emporto a nivell de tota aquesta trajectòria i tenir la sort de poder participar també als matins com a treballador municipal. No? A mi m'ha sortit com molt avui per com donar-li la volta, perquè tendia a tenir aquesta anàlisi de dir, ostres, no anem a aquestes coses més sectorials, més de microrealitats, i avui sí que m'ha servit com per dir, vale, no, torno a obrir una miqueta el panorama, no? I m'emporto com una reflexió interessant a casa i com, vale, això és... pot servir, és interessant i servirà. Pot servir. Bé. Ara bé, en aquest punt, i tornant una miqueta a lo que tinc com dues preguntes, una és, tornant a la idea aquesta de context, sí que em venia com a la idea, no, a la ment que primer plantejàvem, no, que no hem de tendir a fer microrealitats, microidentitats, i fins a quin punt el context, depèn de com l'analitzem, no ens porta a analitzar microidentitats i microrealitats. No? És a dir, si posem la mirada àmplia com a moviment històric, sí, però en contextos concrets no sé fins a quin punt ens pot portar aquí. És un dubte que no tinc resolt, diguem-ne, que per això l'exposo. I per altra banda, com una reflexió també com a treballador, diguem-ne, no? Una mica en la línia que comentava l'Armando, però sí que tendim, no, a aquest mantra de la classe mitja, no? I que portava dies com donant-li voltes, i sí que crec que tendim a concebre'ns, no, com a classe mitja a tots i totes, i fins a quin punt no ens allunya de la gent a qui anem, no? Quan dèiem l'eix aquest de classe social, que pensem que tenem a les classes baixes, no, la classe treballadora, com si nosaltres no fóssim classe treballadora, no? I aquí hi ha un element també que crec com a una reflexió que hem de dur a terme, no, com a treballadores en general, d'on ens ubiquem i com això ens allunya, ens apropa, en la línia que plantejava Maricela, de la nostra feina. No? I res, moltes gràcies de nou i gràcies. Merci. Sí, jo pensava en un parell de coses. D'una banda, bueno, quatre coses petites. D'una banda, el tema aquest holístic, que també connectava amb el que ha plantejat abans la companya, que en una de les sessions que vam fer de formació interna, un parell de persones que hi participaven van fer un parell de comparacions amb el tema de la perspectiva holística que m'ha semblat molt interessants. La primera,
el tema aquest que s'està com aplicant cada vegada més als centres educatius del treball per projectes, no per assignatures, no? En plan, no és que la realitat va tota junta, no és que la matemàtica estigui, no tingui res a veure amb les naturals o amb les socials, etc. No? Per tant, com aquesta mirada, de fet, hi ha àmbits on això ja s'està fent, i també tota aquesta crítica a la medicina que també ens fragmenta, no? I que com no és que ho sento, però és que les meves emocions també tenen a veure amb com estic portant la lesió de la mà, o tenen a veure amb la meva alimentació, o no? Per tant, com tot això forma part, no? I com hi ha altres àmbits on també s'està avançant cap a una mirada més holística i fins a quin punt també poden connectar i ajudar-nos a pensar que són coses que estan més a la mà, no? Amb el tema de les identitats i de les microidentitats, jo pensava en els exemples de la Desiree, de com ella, per exemple, treballava, no? Els projectes que ens explicava, per exemple, en tenia un de joves gitanes, no? I la clau, ella deia, la clau és no donar per descomptat què vol dir això, no? I per tant, són variables que tenen sentit, que ens expliquen realitats, que ens permeten visibilitzar històries que no estan veient, però alhora la clau és no donar-ho per descomptat i no pressuposar que això és una identitat homogènia, no? Per tant, com juguem amb reconèixer que les identitats funcionen i és important que hi sapiguem treballar, però alhora no contribueixin a aquests tancaments, no? I d'altra banda, recuperar com una cosa que plantejaves que havia posat d'èmfasi la Maricela, que és el tema aquest de l'eix d'interventora intervinguda, no? I per tant, com assumim que quan estem fent intervenció tenim una posició determinada de poder en relació a altra persona i com ens en fem responsables, no? I també com les polítiques públiques no només combaten les desigualtats, sinó que també en creen. I que també creen exclusions en funció de quin subjecte estan establint. I que també creen invisibilitzacions en funció de què no estan atenent i de quins creuaments no estan veient, no? I per tant, jo crec que també era una aportació que volia rescatar de la Maricela, que ens recol·loca un lloc interessant d'atenció, no? Des de l'administració. I en relació al tema aquest de la perspectiva, també pensava en una discussió que vam tenir en un altre moment del projecte sobre espai públic, no? Estàvem treballant en un barri, amb la hipòtesi d'un barri on hi ha problemes de convivència i hi ha gent que es queixa de l'utilització de la plaça, etc. Barris on qui ha pogut ha marxat, diguem, no? I qui es queda té la sensació que està en un barri que no es valora, que hi ha problemes de convivència, etc. No? I nosaltres dèiem, hòstia, no, com hauríem de fer per fer entendre a la gent que l'espai públic és relatiu, que la convivència és relativa, que com que ens qüestionem què vol dir espai públic, com no sé què, no sé quantos, i ara em venia ja, però quan tu acabes, tu te'n vas d'aquest barri. I no hi aniries a viure sota cap concepte si ho pots evitar, no? I, per tant, efectivament, jo crec que a vegades ens costa assumir com les posicions de poder i privilegi, perquè a més hi ha un debat molt enverinat, no? Que avui en dia hi ha contextos on t'escupa un privilegi com per invalidar-te com a interlocutor o com a persona que pot parlar, no? Però crec que és molt important assumir i fer-se càrrec d'efectivament en quins espais nosaltres estem com a privilegi i, bueno, dins d'aquí, doncs mira, col·legues, que tu vius en aquest barri, no? O sigui, doncs a partir d'aquí anem a veure com ho fem perquè pugueu conviure, però efectivament no et convenceré d'aquesta puta mare perquè no vindria a viure mai aquí, de fet, eh? I de fet els meus pares van marxar d'aquest barri, no? Per tant, com ens fem càrrec de les posicions de poder i com no ho emmascarem i assumim quan tenim posicions de poder i com mirem de fer-nos en càrrec de forma responsable. Bé, jo per poder marcar el temps, que anem molt bé, però ens queda un minut per les 8, us convido, si voleu presentar una mica com acaba tot aquest projecte europeu amb el Congrés de febrer, breument, i si no hi ha més intervencions que fer, tancaríem aquí la sessió i el cicle. Merci. Molt bé. Doncs això, ara hi ha com dos moments, dos productes, dos resultats del congrés. El primer, del projecte. El primer és aquest congrés, que serà el 13 de febrer, i ja us enviarem la informació, on d'alguna forma és un congrés que el que vol és compartir el projecte més enllà de Terrassa, tot i que, òbviament, la gent de Terrassa està més que convidada, però és veritat que hi haurà, per exemple, gent que ja ha participat a la formació o en el cicle, que també la trobareu allà, no? Per tant, l'intenció és compartir el projecte amb gent que no ha participat i anar, si podem, més enllà del propi àmbit geogràfic, també per conèixer experiències d'altres entorns, d'altres països, que ens permetin pensar més enllà d'allò existent. I d'altra banda, també cap a
a final de curs, diguem, tindrem una guia perquè tot el procés que estem fent de formació i d'investigació amb en Miquel i amb la Roser l'estem materialitzant en una guia sobre com aplicar la interseccionalitat a l'àmbit local. Com, primer, baixem el concepte d'interseccionalitat per fer-lo al màxim de proper, com sintetitzem alguns debats i quines eines podem donar per aplicar la interseccionalitat. I ja us el farem arribar quan estigui feta. La veritat és que per nosaltres ha sigut un procés molt enriquidor. És a dir, hi ha projectes que quan et conviden a participar en un projecte, hi ha projectes que, bueno, que ja saps ben bé com aniran, més o menys. No? I en canvi aquest no ho era. Era en plan, hosti, si ens el donen, ara vaia marrón perquè és quan hem de baixar el terreny. No? I alhora, que enriquidor poder treballar en un projecte on aprens, on et qüestiones, on vas evolucionant. No? I per tant, per nosaltres també, tot aquest procés de formació i d'investigació ha sigut superinteressant i és el repte que tenim ara, és com això ho anem traslladant en un material que ho faci extensible. No? I per tant, aquest material per nosaltres esperem que us sigui útil i ens serveixi precisament com a manera de sintetitzar tot aquest procés que col·lectivament i des de diferents cantons i amb diferents implicacions hem fet. Només volia afegir una cosa d'autoestima agarenca, que és que nosaltres hem fet un projecte de recerca que una de les parts ha sigut veure en altres llocs a nivell europeu altres ciutats que estan en aquest procés. I bueno, podem avançar ja clarament que el procés que s'ha fet amb aquesta ciutat en relació a la interseccionalitat és molt pioner a Europa. Vull dir que realment, a vegades quan passa al teu municipi dius no, vull dir, realment en relació a aquest tema tenir tots aquests professionals que s'estan formant, tenir la societat civil organitzada que fa un procés de reflexió, realment és un dels projectes més complexos que s'ha fet sobre aquesta qüestió i crec que és algo que vull dir que podeu sentir-vos super, d'una banda afortunades però també super orgulloses de dir, bueno, com a comunitat som capaces de fer aquesta reflexió, que després ens emmirallem molt amb els països escandinaus i aquestes coses que ens agafen de los suecos i, bueno, molt bé, però no ho fan això i per tant també com dir, pues, escolta, tirem milles i potser som nosaltres la gent pionera de desenvolupar això aquí i aquesta gent demà s'emmiralla, no? I trencar també una mica això. Vull dir que a mi em sembla que heu fet un exercici col·lectiu superpotent, no? I que molta gent s'està emmirallant ara amb el procés que s'està fent aquí. Pues res més. Gràcies, Miquel, per aquests ànims. Gràcies, Gerard, pel vostre treball. Sisplau, deixeu els fulls de valoració que ens hi anirà bé per preparar un congrés i ens veiem al febrer amb totes a reveure.